comencem l'endevinalla, va, que us espero. I diu així. Diu... Ai, que m'he passat de pàgina. Diu... Som de família valenta i pel fred no ens espantem. Puig que a l'estiu ens vestim i a l'hivern ens despullem. Hola, Julieta. Hola. Tornem-hi, Diu així, Diu, som de família valenta, val? I pel fred no ens espantem. Perquè a l'estiu ens vestim i a l'hivern ens despullem. Qui és que a l'estiu es vesteix i a l'hivern es desvesteix? Vale? Sí? Té molt a veure amb les estacions de l'any. Val? I és un... No seria un objecte, val? Però... I us dic objecte per no donar-vos una pista molt clara. Vale? Diu... Però sí que té molt a veure i està fora. Vale? Sí? I diuen que li cauen... A l'estiu es vesteixen i a l'hivern es despullen. Vull dir, que es despullen vol dir que li cauen coses. Sí? Van sortint els arbres, Vale, la Fosca veig que va contestant. A la una, diu així, l'última vegada, per si hi ha algú que no s'ho sap, diu: som de la família valenta i pel fred no ens espantem, perquè a l'estiu ens vestim i a l'hivern ens despullem. Tu. I com ja és el segon dia, com que no tinc imatges, les fotos soc jo que les faig, els dibuixos, que em surten molt bé. Que sí? Doncs la resposta és ni més ni menys que un arbre. No, segur que vosaltres, ara em direu, segur que vosaltres feu els dibuixos més xulos. Que sí? Doncs sí, l'hem encertat, era ni més ni menys que un arbre. Doncs bé, ja tenim l'endevinalla d'avui feta, que era ni més ni menys que un arbre. I els arbres hi ha als boscos. I al bosc hi ha la protagonista d'aquesta història, que aquesta història la vam explicar al començament, però com que jo no la tinc gravada, la torno a repetir avui. Vale? Doncs comencem així. I abans de començar, vale, jo us vull dir, o us vull preguntar, què fa falta per atrapar a un monstre? Què faríeu vosaltres? Què us enduríeu per atrapar un monstre? O com s'atrapen els monstres? Doncs, per saber-ho, haurem de fer una mica la màgia, que és agafar una mica de pols màgica, ens la passem pels cabells, i per la cara, i per un braç, i per l'altre braç, i anem a començar la història. Després del conte ja sabeu que jo em quedo aquí per saludar-vos a cadascú de vosaltres. Vale? Però mentre faig el conte, jo vaig directe. Vet aquí que una vegada, envoltada de molts arbres, al mig d'un bosc, a les fosques, hi havia ni més ni menys que una petita caseta. I a aquesta petita caseta hi havia ni més ni menys que vivint un ànega. I l'ànega estava així com dormint i li agradava molt casa seva perquè tenia la seva casa molt cuca. Molt cuca vol dir molt arreglada. Les finestres, així que tenia com un visillo, el cobrellit, tot ho tenia tan bonic i era tan xula aquesta casa que segurament devia ser com la vostra. El cas és que mentre estava dormint aquesta ànega, de cop i volta es va despertar perquè va sentir ni més ni menys que un soroll així com... I de cop i volta l'ànega es va despertar i va escoltar el soroll. I el soroll venia ni més ni menys que de sota del seu llit. Es va espantar una mica. No sabia massa quina cara havia de fer. Però el que sí que sabia és que no volia tornar al llit. Bé, no volia quedar-se al llit. Perquè hi havia una cosa sota el seu llit que feia aquest soroll així com... El cas és que la senyora ànega va sortir del llit, es va posar les sandàlies i... va sortir de l'habitació, sense mirar enrere. Va tancar la porta i de cop i volta
El que va passar és que mentre estava sortint de la seva habitació, sentint aquest soroll, se'n va anar cap a fora. I a fora va trobar ni més ni menys que un porquet. I quan va veure el porquet allà va començar així. Xxt, senyor porc, que tinc una cosa a explicar-te. I el porquet va dir, què vols dir, senyora Ànega? Què vols explicar-me? I l'altre, xxxt, que no t'ho puc explicar molt alt. I l'altre, per què no t'ho puc explicar molt alt? I ella li va dir, és que a sota el meu llit hi ha ni més ni menys que... I li va fer això. I li va explicar, li va fer això. Se sent aquest soroll. I el porquet va dir, com? Quin soroll fa? I va repetir així. I ara m'haureu de repetir vosaltres sempre, eh? I feia així, com feia? Sí? A la 1, a les 2, a les 3 feia... Com el porquet va sentir aquest soroll, se'n van espantar. Ai, senyora Ànega, em sap molt de greu, però jo no puc ajudar, espera't un moment, bé, vaig a demanar ajuda. I diuen que va deixar la senyora Ànega allà i se'n van a corrents això. I anava corrents fins que va arribar més o menys al mig del bosc i allà va trobar ni més ni menys que un animal així molt pelut i que estava aixecat així amb 2 potes i anava fent llenya així com plaix, plaix, i agafava un tronc i agafava un altre tronc i un altre tronc i... Bé, era molt forçut. Sabeu qui era? Era ni més ni menys que un os. I el porquet se'n va anar cap allà. Senyors, t'he d'explicar una cosa, m'has d'ajudar. I l'os va dir, què vols tu? Em vas tan ràpid, vine aquí, fes una abraçada. I que fa molts de dies que no ens veiem i m'expliques. El cas és que el porquet se'n va anar allà. No tinc temps, no tenim temps per perdre perquè t'he d'explicar una cosa molt important. És que a sota el llit de la senyora Ànega se sent un soroll que no sabem què és i a mi m'espanta molt i per això t'he vingut a buscar tu. I l'os va dir, val, què és? Em pots repetir aquest soroll que segur que no deu ser res? I el porquet va fer, escolta, fa així. Escolteu vosaltres que ara ho haurem de repetir, eh? Fa així com... Pum, pum. I l'os es va quedar així, quin soroll fa? Fa així, i ara sou vosaltres, eh? Pum, pum. El cas és que l'os es va quedar així com espantadíssim. Ai, escolta, aquest soroll jo no l'havia sentit mai. Jo sóc molt valent, però jo crec que necessitaríem ajuda. Vine amb mi. I diuen que l'os i el porquet se'n van a corrents així. I van córrer més. I van continuar corrents. Fins a arribar ni més ni menys que al mig del bosc. I allà al mig del bosc van trobar ni més ni menys que un animal que feia això. Estava escoltant musiqueta, així com òpera. No sé si coneixeu l'òpera. I estava fent així com... I clar, i estava afinant, perquè clar, normalment si no afinen no podria udolar tan bé. I estava així com... Quan de cop i volta van arribar el porquet i l'os allà corrents. Ai, escolta'm, senyor llop, un moment, espera't, para. I el llop els hi va dir, què us passa? Què m'heu d'explicar vosaltres? Que jo estava aquí, i ara no m'estorbareu vosaltres. I ells li van dir, espera't un moment. Li va dir l'os, espera, que t'hem d'explicar una cosa així com molt important. I jo crec que el que estàs fent pot esperar, necessitem de la teva ajuda. I el llop va dir, de la meva ajuda, aviam. Què us puc ajudar? Us ajudaré amb el que calgui. El cas és que es va quedar així. I el porquet i l'os li van fer... Esteu a punt, Pum, pum, xaca, xum. Ara vosaltres, A veure si sou capaços. A veure, 1, 2, 3. Pum, pum, xaca, pum.
l'os es va quedar... Ai, el llop es va quedar així amb aquesta cara. Què és el que ha passat? Això jo no ho havia sentit mai i a mi em fa una mica de por. Jo no m'atreviria a anar a casa de la senyora Ànega només nosaltres tres. Jo crec que hauríem d'endevinar qui és que fa aquests sorolls així. Acompanyeu-me. I diuen que el porquet i l'os van acompanyar el llop. I van anar així com corrents. Fins que van arribar al mig del bosc, del mig del bosc. I allà al mig del bosc hi havia ni més ni menys que un animal que té els ulls així molt grossos. Sabeu qui era? El reconeixeu? És un que de dia està dormint i de nit està despert. Era ni més ni menys que... Doncs era ni més ni menys que un mussol. Agrada't així, m'agrada com està escrit això. Doncs era ni més ni menys que el mussol. I el mussol estava allà llegint... I van arribar allà corrents. Qui va arribar corrents? Vosaltres us en recordeu dels animals que hi havia? Hi havia el porquet, hi havia l'os, hi havia ni més ni menys que el llop. I tots tres van arribar allà corrents. Ai, ui, escolta'm, que t'hem d'explicar una cosa, para. I el mussol, que estava així com llegint. Què us passa a vosaltres? Com és que heu vingut aquí a molestar-me? I ells li van dir, és que si no fos important no et vindríem a veure. Espera't un moment, deixa de llegir. I el mussol s'ho va quedar així com mirant. D'acord. El cas és que li van explicar que sota el llit de la senyora Ànega hi havia ni més ni menys que un soroll que els estava atemorint, que els estava aterroritzant, perquè és que no sabien què era i aquell so era tan espantadós o tan espantadís o tan esparrastadís que el cas és que els espantava molt. El cas és que el mussol els va dir d'acord, aviam, digueu-me quin soroll feia, que jo el buscaré aquí en el meu llibre. I li van dir això. Esteu a punt vosaltres? Tothom? Sí? A la 1, a les 2, a les 3. I va començar fent aquests sorolls que feien així com... Pum, xaca, pum. Tornem-hi? Pum, xaca, pum. El cas és que el mussol com va escoltar aquest soroll, va començar a mirar ràpidament. Ostres, jo no havia escoltat mai aquest soroll. Ai, carai. Voleu saber què és aquest soroll? Us ho explico. Qui ho vol saber de vosaltres? Sapigueu que si us explico el que posa aquí potser no podreu dormir. Què, us ho explico o no us ho explico? A la 1, a les 2. Mira, podem fer una cosa, si algú no ho vol sentir, que posi les orelles aquí. Ai, les mans a les orelles. Preparats? Doncs ni més ni menys que sota el llit de la senyora Ànega, segons el que posa aquest llibre, segons el que posa això, posa ni més ni menys que hi ha un monstre! Què, us he espantat o no us he espantat? Doncs sí, hi havia ni més ni menys que un monstre. Per tant, el porquet, el llop i l'os es van atabalar molt i van començar a buscar, a mirar i a buscar i a mirar, i de cop i volta el mussol els va dir, escolta, esteu preparats? I ells, no estem preparats. I els va dir, agafeu qualsevol cosa que trobeu, que irem a atrapar el monstre. I vosaltres des de casa també. Agafeu qualsevol cosa que podem i anem a atrapar el monstre. Esteu a punt? A la 1, a les 2 i a les 3. Doncs un van agafar un xalabret, els altres van agafar una corda, l'altre va agafar un raspall, l'altre va agafar un cubell. Bé, van agafar el que van trobar allà. Vosaltres què heu agafat a casa? Això? Vale, d'acord. Doncs anem a punt, Anem a atrapar el monstre, que això és una feina molt important. Xum, xum, xum.
xum, anem, va. Sabeu on hem d'anar, no? Doncs ara ens en anem ni més ni menys que a casa de la senyora Ànega. Tots a punt, Sí. Xum, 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 xum. I diuen que van anar caminant i fins que van arribar ni més ni menys que a casa de la senyora Ànega. I quan van arribar allà, bé, faltaven 1 minut o 2 minuts, i es van posar així en silenci. Esteu a punt vosaltres. I de cop i volta van entrar a casa la senyora Ànega. Bé, es van acostar a la casa i van anar fins a la porta. I van trucar a la porta. Toc, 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 toc. Sabeu què van escoltar? Res. Van tornar a trucar a la porta. Toc, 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 toc. Sabeu què van escoltar? Res de res. I van tornar a trucar a la porta. Tac, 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 tac. I de cop i volta la porta es va obrir així com... Sabeu qui hi havia darrere la porta? Hi havia ni més ni menys. Qui us imagineu que hi havia darrere la porta? Us ho explico. Doncs a darrere la porta de la senyora Ànega, quan va fer això... Us recordo que la senyora Ànega havia sortit de casa seva. Havia demanat ajuda al porquet. El porquet havia anat a buscar l'os. L'os i el porquet havien anat a buscar el llop. L'os, el porquet i el llop van anar a buscar ni més ni menys que ajuda al mussol. I el mussol havia dit que dins o sota el llit de la senyora Ànega hi havia ni més ni menys que un monstre. I que tots 4 s'havien anat fins a casa de la senyora Ànega. I ara estaven trucant a la porta i la porta no s'escoltava res. I de cop i volta la porta va fer... Qui creieu que hi havia darrere la porta? Us ho explico. Sí. Doncs a sota al llit de la senyora Ànega hi havia ni més ni menys que... Ai, a sota el llit. A darrere la porta de la senyora Ànega hi havia ni més ni menys que... Doncs la senyora Ànega, que estava allà, hola, què tal, com estàs? I ells, xxxt, bé, ells, hi havia el porquet, hi havia l'os, hi havia el llop, i ara el mussol i els hi van dir, xxxt, posa't a darrere nostra. I l'Ànega va dir, per què? I ells li van dir, és que sota el teu llit hi ha ni més ni menys que un monstre. La senyora Ànega es va espantar molt i es va posar a la cua. I tots 4, tots 5, van arribar fins a la porta de l'habitació de la casa de la senyora Ànega. Van continuar caminant. Van agafar amb un pal d'escombra i van aixecar la faldilla, o sigui, els llençols del llit. I van mirar dins. Tots es van posar així com molt a props. I de cop i volta, a la 1, a les 2 i a les 3, sabeu què van fer? Es van tirar tots a sobre. Creieu que va passar això? Com creieu que acaba aquest conte? Acaben tots vius? O el monstre se'ls menja tots? Què creieu que com acaba? Us ho explico jo? Doncs aquest conte s'acaba d'aquesta manera, que el porquet, l'os, el llop i el mussol i la senyora Ànega intentaven veure què hi havia ni més ni menys a sota el llit, però tots els hi feia una por, una mica de por, i per tant, com es van anar acostant, hi havia ni més ni menys que sota el llit de la senyora Ànega hi havia ni més ni menys que un petit ratolinet fent la migdiada. I es van quedar així tots, i com és que ens ha passat això a nosaltres? Com és que una cosa així ens ha espantat tant?
I van mirar la senyora Ànega i entre tots se'n van donar compte que, clar, que a vegades la por funciona així, que ens fa una mica de por i una mica de por i una mica i una mica i una mica i una mica i una mica, fins que al final la por es fa molt grossa. Però moltes vegades si encenem el llum i mirem què hi ha sota el llit o a darrere l'armari, un dia us explicaré un conte sobre això, que a mi m'agrada molt, que parla sobre els monstres també. Doncs res, busquem al final d'aquest vespre què us ha agradat aquest conte, aquesta història, la coneixíeu, eh? Sí? Alguns de vosaltres ja he vist que se'n recordava d'aquesta història. Doncs res, doncs així acaba la història, que es van fer un far de riure i se'n van donar compte que el ratolí estava allà, total, que van deixar el ratolí dormint i ells se'n van anar a esmorzar perquè hi era hora d'esmorzar. Jo no sé si van menjar xurros amb xocolata o van agafar un bol o no sé què van fer, cereals. A vosaltres què us agrada esmorzar? Sí o no? Us agrada això, esmorzar? Sí? Molt bé. Doncs què? Anem a buscar un final? Doncs al final d'aquest vespre diu així. Diu, mira, i a més va molt, és idoni per avui, per aquesta nit. Diu, i el gall va fer quic i el conte ja està dit. I sapigueu que avui és el quart conte d'aquesta setmana, que tenim les estones de Banyoles, tenim l'Elmer, tenim la granota que volia volar, avui tenim aquest Atrapem el monstre, demà en farem un de dimonis. I d'aquests 5 contes, vosaltres heu de triar quin us agrada més per escoltar-los al cap de setmana. També és veritat que si algun d'aquests que hem anat explicant us ve de gust tornar-lo a explicar, m'ho demaneu. Vale? Doncs res, molt bona nit, ara sí jo m'acomiado, vosaltres us podeu anar acomiadant de mi i jo us vaig dient això. Sapigueu que tots aquests contes els estic ja penjant al YouTube d'Albert Quintana Agradasorra, vull dir que allà hi ha totes aquestes històries que hem explicat. Roc Barba, molt bona nit.